Tractau-los bé, perquè aquesta gent són el reflex i la crònica del nostre temps. Antoni Gomila, director de Produccions de Ferro i organitzador del Torneig de Dramatúrgia de les Illes Balears, parafraseja Shakespeare per explicar la rellevància dels autors i els textos que participen a la 8a edició del certamen. Agnès Llobet, David Mataró, Miquel Mas Fiol i Marina Collado són els autors seleccionats. La feina nostra considerem que és donar visibilitat a la feina dels autors i la millor manera és que s'hi puguin dedicar professionalment. És superimportant la paraula aquesta que deia Antoni de professionalització, que això vol dir amb mitjans econòmics i temps digne per dignificar cada professió i cada sector que està imbrincat en un procés creatiu de les arts escèniques. Reivindicatius i molt personals. Aquestes són les úniques pistes que poden desvetllar dels textos participants. A banda d'això, l'escenari serà l'habitual, el Teatre Mar i Terra a Palma, i el presentador el mateix que l'any passat, l'actor Josep Orfila. A més, entre la dotzena d'actors que dramatitzaran els textos participants, hi ha noms com el de Xisco Segura, Esther López, Berta Giraut o Jacob Torres. Les semifinals seran aquest cap de setmana, mentre que la final se celebrarà el 22 de gener. Com sempre, el públic decidirà amb el seu vot qui guanya el combat.